Vet aquí que una vegada, en un molí molt a prop de la ciutat de Bremen, hi vivia un ase molt treballador i alegre. Tota la seva vida havia treballat per a un sol amo, però ara s'anava fet gran, començava a perdre les forces i el moliner s'enfadava cada dia més amb ell. Un bon dia, l'ase va pensar d'anar-se'n. Ell de petit tenia ganes de ser músic, així que va pensar: potser encara hi sóc a temps. I tal dit, tal fet. Va marxar del molí decidit a provar sort en el camp de la música i s'encaminà cap a la ciutat de Bremen. L'ase es va trobar un gos caçador de bigotis molt grans. El gos també era vellet i li va explicar al nostre ase que ja no servia per caçar i que per això havia decidit canviar de feina. Jo, va dir l'ase, me'n vaig a Bremen a fer de músic. Vine amb mi. Jo tocaré el violí i tu faràs el timbal. Un gos,
amics, l'ase, el gos, el gat i el gall van decidir fer camí plegats. Però tot això passava l'hivern i les nits són molt fredes aquesta època de l'any. Hauríem de cercar un refugi, va dir el gat, que era el més redolí de tots. Ajudeu-me! Tots hi van córrer. El gall enfilat damunt l'ase. Els anava marcant el camí. I vet aquí que la llum va resultar ser una casa. I mirant per la finestra vam veure uns lladregots que comptaven monedes d'or damunt una taula plena de menjar. Aleshores vam tenir una idea. Espantar els lladregots. Només calia fer música. Els nostres amics músics es van poder instal·lar còmodament dins la casa. Mentrestant, els dos... És que un lladre es va acostar silenciosament a la casa i va entrar a la cuina. Allà, prop de la llar de foc, dormia el gat. Amb les urpes sortides va saltar la cara del lladre. Quan van voler escapar, el gos, que dormia darrere la porta, li va mossegar les cames. Va voler escapar per la cort, però allà dormia l'ase. I li van dalcar una guitza al cul, que el va deixar morat. Ja només faltava el gall, que en sentir tot aquell guirigall, des de dalt de la teulada, va espantar-lo tot cridant «Quiquiriquí!». I ara escolteu la versió que en va fer el lladre als seus companys
als lladregots. I a correcuita van fugir per no tornar mai més. Els nostres amics, molt contents, es van quedar a viure en aquella casa abandonada. La van restaurar i van celebrar una gran festa. I per recordar la seva aventura, ells mateixos es van anomenar els músics de Brena. Escolteu ara com acaba la nostra història.